Y ahora... Y que estamos unidas. ¡Qué unidas estamos, eh! Ahora nos ha llegado un vídeo, me lo dicen por cucaracha, que tenemos un vídeo de un amigo del programa. ¿Quién? De Hugo Marlo. ¡Ama, cariño! Hugo, cariño! Wow. ¡Ay, pues métemelo, cariño! Métemelo. Hola, Zafiro i Odissea. Moltes gràcies per la vostra invitació al podcast. Ja sabeu que estic amb mil coses i, malauradament, no coincidim mai. Però, bueno, no volia perdre l'oportunitat de saludar-vos i explicar-vos una miqueta de la meva experiència. Jo sóc Hugo Marlo, sóc un noi trans de 24 anys, cantant i actor, i activista trans per les xarxes socials i per tot arreu. Tinc una associació, sóc el president de Tiresias Associació, que, bueno, és una associació LGTBIQ+, però més centrada a les persones trans, ja que 4 de 5 membres som trans i l'altra persona és la meva parella, que fa d'aquesta lluita la seva lluita. I, bueno, nosaltres vam crear l'associació per la necessitat de crear espais segurs, la necessitat de visibilitzar, d'informar, d'ajudar a qui ho necessita. I al final, intentar canviar la mirada de molts, perquè ens diuen molt, però les persones són així, no faràs que canviïn. I això no és veritat, perquè si vols, pots canviar el teu pensament. I nosaltres això ho hem fet. I veiem que fent xerrades, que mostrant-nos, a la gent li canvia una coseta al cap, no? Llavors, aquest és el nostre objectiu, mostrar que les persones trans existim i que som una realitat i que no som una cosa estranya, no? Que és natural. Ja no dic que és normal, sinó que és natural. I res, estem molt contents de que es faci un Pride a Tarragona. La veritat que la notícia ens va il·lusionar i vam dir, doncs, hem d'estar allà. Així que allà estarem amb l'associació Tiresias, pel que necessiteu, i bueno, que al final és molt important seguir fent prides, seguir visibilitzant, mostrant-nos i festejar qui som, no? Que per molt que no ens vulguin, seguirem lluitant per poder ser i estimar lliurement. Així que ens veiem el 15 de juny al Pride de Tarragona. Moltes gràcies i una abraçada molt forta. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.